un any més, l'agrupació de Falles del Marítim va rendir homenatge a la Real Senyera en les Drassanes de València. En punt de partida en el mercat del Cabanyal, va recórrer els carrers del Marítim. Els estandards i senyeres de les comissions i els màxims representants de les falles de l'agrupació obrien camí a la senyera, portada pels delegats del sector pertanyents a l'agrupació. Les falleres majors de València 2017, Raquel Alario i Clara Maria Parejo, Sandra Gómez, regidora del grup socialista, Amparo Picó, mantenidora de l'acte i regidora del grup Ciudadanos en l'Ajuntament de València, Pere Martínez Tormor, secretari general de Junta Central Fallera, directius de la Junta Major de la Setmana Santa Marinera, així com els màxims representants de les principals entitats del marítim i diferents autoritats civils i militars, van acompanyar les falleres majors i presidents de les 45 falles de l'agrupació, disfrutant d'un agradable matí pels carrers del nostre marítim, acompanyats per la societat musical Poblados Marítimos. Una vegada arribats a les Drassanes, es va rebre les falleres majors de València 2017, Raquel i Clara Maria, junt amb les seues cors d'honor, entre elles les xiquetes Rebeca Sánchez Rasa, Jaiza Delgado Tomàs i Maria González Piquer, junt amb les senyoretes Raquel Montero Márquez i Carmen Engomarí, components de l'Acord d'Honor 2017 i falleres d'esta agrupació. L'acte va començar amb un emocionant i respectuós minut de silenci en record d'Héctor Perales Cosina, qui ens va deixar esta mateixa setmana president de la falla Ramon de Rocafull, conde d'Alaquàs, pertanyent a esta agrupació. Amb el sol de tabal i dolçaina del grup de la falla Gecla Cardenal Benlloc, va tindre lloc la dansa en honor a la Reial Senyera, acompanyada pels grups de ball regionals de les falles Progreso Teatro La Marina, Barraca Travesía Iglesia del Rosario, Doctor Chota Chota Domine Port i Cedro Explorador Andrés, pertanyent tots a esta agrupació. Davant de les Drassanes, les encarregades d'eixar la senyera van ser les falleres majors de València 2017, Raquel i Clara Maria, sent un dels primers actes on disfrutem de la presència de les falleres majors de València. En esta ocasió, Amparo Pico Peris, regidora del grup Ciutadans en l'Ajuntament de València, va ser l'encarregada de realitzar la glossa de l'acte. Pues la veritat és que el que he sentit ha sigut una emoció grandíssima com a valenciana i com a fallera i també, per supost, com a consejera de l'Ajuntament de València, per que una agrupació, la més numerosa de València i la més antiga, hagi pensat en la meva persona per a fer de mantenidora de la nostra Reial Senyera Valenciana, crec que és una de les coses més importants que per lo menos des de la meva visió, me podria passar. Per tant, és un somn complit i molt agraïda a tota l'agrupació, a tots els fallers i a tots els valencians. Després de les seues paraules i l'entrega de records als participants, es va tancar l'acte amb les paraules del president de l'agrupació Falles del Marítim, Pepe Pastor Jimeno. I a continuació, tots junts, en peu, van posar la veu al nostre himne regional.